Bon dia, benvingudes a aquesta edició, ja la segona aquí a Barcelona, tercera edició d'Idees Digitals. Estem en streaming amb totes vosaltres des de Planta 1 i estem tot l'equip de Planta 1 i de Trànsit Projectes per iniciar una jornada que serà una jornada, ja aviso, amb molta intensitat. Hi ha molt contingut i, per tant, ara intentaré fer-vos un menú del que ve. Però també m'agradaria parlar del que ha vingut, el que hem fet fins ara, no? D'alguna manera, Idees Digitals és una línia d'investigació que nosaltres hem estat portant des de Trànsit amb el teixit cultural més independent, per veure una mica com estan portant a terme tot aquest tema de la transició digital. El tema de la transició digital també podríem dir que és un terme anacrònic ja, no? No perquè hagi passat la pandèmia, sinó perquè la transició digital, de fet, ja l'estem fent des de fa molt temps. Pensem que hi ha hagut una transició digital que portem gairebé 30 anys portant aquesta transició. Abans hi havia un ordinador, quan es van crear els ordinadors, IBM deia que com a molt vendria 5-6 ordinadors perquè eren del tamany d'una habitació enorme a la seva història, i a poc a poc vam tenir després PCs a casa que teníem dret a la informació i no la podíem compartir. Si la teníem que compartir, la teníem que compartir amb un disquet, no? Després va venir internet, després va venir... És a dir, aquesta transició digital d'una o altra forma l'hem anat fent i l'hem anat tirant endavant, no? Però clar, ara estem en un moment que nosaltres el que preteníem era no parlar tant d'aquesta transició digital amb majúscules, si se'm permet el tòpic, no? Sinó parlar d'aquesta transició digital que fan les organitzacions culturals a partir de dos elements. Un, amb una capacitat d'innovació, posant-li molta imaginació, i amb un pressupost mínim o molt baix. Per tant, no estem parlant de l'última tecnologia, que també, sinó que estem parlant d'aquella capacitat que té una organització d'utilitzar tot el que diríem aquesta transformació digital per fer d'una altra manera allò que ha fet allà, no? I aquest canvi és important, no? Aquestes jornades que avui ara estem inaugurant són gràcies a la Generalitat de Catalunya, que ens ha deixat treballar amb el teixit cultural del nostre país. I per tant, agraïm a la Generalitat de Catalunya l'ajuda que ens ha donat per poder fer no solament aquestes jornades, sinó també tot el que ha vingut previ a aquestes jornades. Què hi ha hagut previ a aquestes jornades? Doncs hem pogut fer un mapeig de més de 60 projectes on analitzàvem les estratègies que tenien a darrere en format digital. Aquestes estratègies, no? Que és una resposta també a l'entorn, a les iniciatives, a les tendències que hi ha al nostre voltant. Si parléssim del món de la música, com hem passat del vinil al CD, com molt bé explica en Geni Roca, era la indústria la que ens obligava a passar del vinil, ens obligava a passar al CD. Ens va obligar. Ens va dir que era molt millor, que no era veritat, ens va dir que, però també li anava molt bé la indústria, no? Perquè emmagatzava molt més ràpid, perquè podia transportar molt més ràpid, etc. En canvi, quan el CD passa a plataformes amb streaming, tipus Spotify, no? Ens trobem que és el públic, és la ciutadania, la que obliga la indústria al canvi, no? I a mi em sembla que estem en aquest moment, no? En aquest moment on estem amb iniciatives, amb diferents elements. I això el que hem fet és fer aquest mapeig d'aquestes 60 entitats, projectes, organitzacions de l'àmbit del nostre país, i això ha fet que ho puguem tot recopilar, ho podem tot compilar, ho podem tot ajuntar, ho podem tot trobar, no? Amb algo que nosaltres anomenem un ecosistema cultural digital. Aquest ecosistema cultural digital, d'alguna manera, el que fa és ajuntar diferents sabers, diferents coneixements, no? Que els hem agrupat sota un element, no? Que li diem càpsules formatives. Que hem anat formant un conjunt de càpsules formatives, algunes de més durada, altres de menys durada,
a partir de les experiències d'aquestes 60 entitats. Això vol dir que hi ha tot un conjunt d'informació al vostre abast, no?, que podeu consultar a segons demanda, és a dir, segons les necessitats que tingueu vosaltres, tant si proveniu d'un sector similar a alguna d'aquestes entitats, com si veniu d'un altre sector, però veieu que allò que ells estan fent us pot servir per al vostre àmbit. Per tant, està amb honor a aquestes entitats, també aquestes càpsules digitals les hem agrupat sota un títol que es diu Aprenent dels Millors. Ens sembla que Aprenent dels Millors dona un sentit important, empodera molt aquests projectes també, i també ens posa peer-to-peer, no?, allò, a parlar entre parells. No? Perquè puguem parlar entre parells, també hem identificat les persones que hi ha darrere d'aquests canvis, les persones que hi ha darrere d'aquestes idees digitals, no?, d'aquestes noves formes d'entendre aquesta transició digital. I, per tant, aquestes persones, amb això que parlem d'entendre qui hi ha darrere de cada un d'aquests projectes o de cada idea, hem fet que ens expliquin els seus projectes, les seves estratègies, el seu microecosistema que tenen, no?, i que d'alguna manera fan una comunitat. Això, igual que amb els altres dèiem aprendre dels millors, amb aquest conjunt d'experts, els anomenem també hackers culturals. I tot això on ho tenim? Tot això ho tenim penjat en aquest moment al portal ideesdigitals.cat. ideesdigitals.cat. És un portal trilingüe, d'acord? Amb català, amb espanyol i amb anglès, d'acord? On podeu trobar molt més d'aquestes 60, perquè, clar, evidentment, com us deia, portem ja diverses edicions, no? I, per tant, és un espai on, si podeu, us pot ajudar a sistematitzar, però també és un espai de compartir coneixement que generen dels projectes digitals que ara hem afegit del nostre territori i del nostre país. Com us deia, estem retransmetent amb streaming, durarà tot el dia, d'acord? I des de planta 1, a l'Hospitalet, al districte cultural de l'Hospitalet, tot això ho podreu trobar penjat també a Idees Digitals. Per tant, ara acabo d'aconseguir que si algú de vosaltres us pensava que això no es penjaria, ara de sobte doncs, tenim ja menys audiència, perquè això acostuma a passar. Però també és veritat que facilita el que és l'ús i el tornar a usar i el tornar i el poder baixar-te i el poder tallar i el poder per poder compartir-ho, per poder-ho difondre-ho a xarxes, etc. No? El programa, si entro una mica en el programa, amb el que hem pensat que podem fer avui la gent i tot l'equip que està darrere d'idees digitals. No? Nosaltres podem dir que està format per tres blocs. No? Hi ha una xerrada inaugural, d'acord? Després hi hauria dos càpsules formatives i dos taules rodones, d'acord? Aquest format, una xerrada inaugural, dos càpsules formatives i dos taules rodones, intento fer-vos-en 5 cèntims del que us espera avui durant aquesta jornada. Per una banda, tindrem la xerrada inaugural, que és comptarem aquí amb la presència de Ramon Ubieto. Ramon Ubieto és el coautor del llibre Bienvenidos al Metaverso, ¿vale? Presencia, cuerpo y avatares en la era digital. És un llibre que hem editat l'editorial NET. Nosaltres amb NET estem treballant, com sabeu, diverses edicions de diferents volums i diferents llibres, i és per nosaltres un plaer tenir NET com a soci en aquest projecte, però avui, a més, l'honor és tenir el Ramon Ubieto, que amb aquest llibre del Metavers vindrà a fer una xerrada inaugural sota el títol de Metavers, comunitats digitals i espais d'interacció virtual. En Ramon Ubieto anirà acompanyat, no?, del José Valenzuela, que és un expert
en neurociència, enginyeria cultural i realitat virtual, que farà de dinamitzador del que seria la seva xerrada. Després tindrem la primera taula rodona. La primera taula rodona, sota el títol d'Innovació Ciutadana. Aquí el que intentarem és veure quins elements hi ha tecnoètics a dins de la innovació i amb què té a veure amb el tema digital. Tindrem la Xènia Gaia, que ve de Cultures de Terres de l'Ebre, el Javier Carrillo de Croncop, que és una interacció entre cooperativisme, finança ètica i micromecenatge, i el César Biojo, de Caleido, que és una app de realitat augmentada per a artistes. Aquesta taula rodona, amb la Xènia, el Javier i el César, la moderarà en Víctor Jiménez, que és enginyer cultural i coordinador, i ell coordina el projecte, el centre BitLab. Ja això tancaríem al matí. A la tarda tindríem les dues càpsules formatives. Les dues càpsules formatives tindríem, a partir de les 3:30, la primera seria una càpsula formativa que es diu Participació, Empoderament Ciutadà, Metodologies d'Experimentació i Pràctica Col·lectiva, que la liderarà, la portarà en Matías Verderau, xilè, que està treballant a l'ITCHEN i Innovació Social, Innovació Social, en aquest cas, d'acord? De 15:30 a 16:30, Participació i Empoderament Ciutadà. I de 5 a 6, deixaríem mitja hora de descans, de 5 a 6, no? Tindríem dades en perspectiva de gènere amb la Thais Ruiz de ALDA, de Digital Fems. D'acord? Aquestes serien les dues càpsules. I finalment acabaríem amb el que seria la segona taula rodona que us comentava. Xerrada inaugural, una taula rodona, les dues càpsules formatives i l'última taula rodona. L'última taula rodona li hem posat el títol de Creació híbrida, robòtica, humans, no humans, qui són els nous creadors? Aquí tindrem la sort de tenir a la Laia Estanyol, que presentarà el projecte Soc la Nut, la primera influencer cultural digital. Després tindrem, també compartint amb la Laia, la Beatriz Lieve, del projecte Teatrònica, que realitza guions teatrals amb robots. També estarà Aran Lozano, d'Amarist Studio, que és un estudi d'art i disseny que realitzen escultures virtuals amb 3D. I per completar la taula, no? l'Arthur 3, que és Via Another Lab, no? que és un projecte que utilitzen de gafes 3D i realitat virtual per conèixer el món des de la perspectiva de l'altre, no teva, des de la perspectiva de l'altre. La moderació d'aquesta taula la portarà el Bani Brusadín, que és comissari de l'edició 2023 del Festival Berlinès d'Art i Cultura Digital Transmediale. Per tant, us convido a continuar connectats, us convido a una jornada que serà extensa, que serà, espero, densa, però sobretot espero que sigui interessant i que porti alguns elements que us ajudin no a veure què fer, sinó a repensar el que fem per fer les coses diferents amb aquesta transició digital. Benvingudes a totes i que tingueu bona jornada.